Dissabte d'accions teatrals a la plaça de l'Ajuntament de Figueres. El 24 de novembre, a la vigília del Dia Internacional contra la Violència envers les Dones, es va voler recordar les víctimes de la violència masclista a Catalunya. Es va llegir un manifest on es reflectia el compromís de les administracions públiques de Catalunya d'esmerçar esforços i recursos per erradicar aquesta violència. També es van escenificar dues petites històries, l'home radioactiu i el crim dels llençols blancs. En el mateix espai, una altra acció de denúncia però amb temàtica ben diferent. La companyia La Bèstia Peluda, comandada per l'actor Marc Sala, va escenificar La jungla de l'asfalt per posar l'accent sobre la massificació dels carrers farcits de cotxes, conductors agressius i contaminació atmosfèrica. Aquesta és la segona acció de La Bèstia Peluda a Figueres. La primera va tenir per objectiu criticar el preu de la vivenda. Muchas gracias. Muchas gracias, sí. Esto es todo, amigos.